Quan en aquest context el president de la Generalitat et convoca a ajudar el país des de l'exercici de la responsabilitat de conseller de Drets Socials, crec que per patriotisme has d'acceptar, no? I si a més et convoca amb una proposta política de via àmplia, de govern que espera ampliar el seu perímetre, doncs encara amb més raó, no? Crec que el servei que se'ns demanava que féssim en aquest context tenia sentit que el féssim, no? Jo crec que hi hem d'aspirar a que Junts torni al sentit de la responsabilitat, que Junts entengui que el país no es mereix la frivolitat, que el país ens demana a tots, sentit de la responsabilitat, estabilitat, certeses, a governar, fer política útil. El país no ens reclama eleccions. Jo aquests dies, quan estic parlant amb gent de la societat catalana, el missatge que rebo és dureu, governeu, busqueu les maneres de governar. Ningú de la societat m'està dient-me aneu a convocar eleccions. En matèria d'atenció a la dependència, del voltant de 1.800 milions d'euros, 1.900 milions d'euros, que financien aquestes polítiques, que són les cures de llarga durada, el suport i els serveis, tant per a persones grans com per a persones amb discapacitat o persones amb problemes de salut mental, al voltant d'uns 1.500 milions d'euros són aportació de la Generalitat, uns 300 i pico milions d'euros són aportació de l'Estat, no? I és molt evident que l'esquema de finançament de la llei de la dependència és un sistema equivocat que s'ha de revisar. Parteix d'una idea perversa, que és que qui ha d'assumir el finançament del gruix de la dependència són les comunitats autònomes, sense contemplar en els sistemes de finançament autonòmic cap línia específica de finançament ad hoc de la dependència. I això ha provocat en la pràctica, en aquests 15 anys de desplegament de la dependència, que l'Estat s'hagi inhibit del finançament d'aquesta llei. Jo crec que aquí on hem de traslladar la responsabilitat és en el Partit Socialista i en el govern espanyol, no? O sigui, el Partit Socialista i el govern espanyol han d'entendre que la governabilitat a Espanya per l'esquerra espanyola només és possible amb el suport dels partits independentistes. I això obliga en el Partit Socialista i en el govern espanyol a assumir els compromisos que assumeix, que pacta amb Esquerra Republicana. En general, els que teoritzen que quan pitjor vagin les coses, millor ens poden anar, s'equivoquen. Quan les coses van malament, acostumen a anar pitjor. Per tant, que governi l'extrema dreta a Espanya seria una pèssima notícia pel conjunt de l'Estat i singularment pels catalans. I és cert que en general, i per això després de 23 anys de diputat al Congrés, vaig continuar sent independentista, no? Que és que sobre l'essència del model d'Estat, en general, el sistema polític espanyol es troba prou còmode amb l'statu quo. Però això no treu que hi hagi diferències entre el PSOE i el PP. La malaltia infantil de l'independentisme és la retòrica buida. I per tant, la retòrica buida que es practica no contribueix a avançar absolutament res. És una malaltia infantil. Si volem invertir més en famílies i en infants, que és una de les febleses del nostre estat del benestar, necessitarem una economia vibrant i competitiva, no? I per tant, s'equivoquen aquells que contraposen una economia forta, vibrant, amb un sector privat capaç de generar activitat econòmica potent i contraposen amb el que existeix un estat del benestar potent. No, és que els que ho tenen d'aquesta manera tenen les dues coses, no en tenen una. Els que només tenen un estat del benestar potent, no el tenen cap, no hi ha cap país del món amb una renda per càpita baixa o amb una economia tancada i poc competitiva que tingui un bon estat del benestar. Cap ni un. Cap. Si arribéssim a la conclusió que efectivament la renda bàsica universal és la resposta en aquests problemes, que
la Catalunya autònoma, la Catalunya que gestiona la Generalitat, la Catalunya que gestiona 33.000 milions d'euros, que el gruix d'aquesta despesa, d'aquesta inversió, està en l'àmbit de la salut i l'educació, no està en condicions de fer una renda bàsica universal. Si fóssim un país independent i les proves pilots i el consens social i polític determinessin que l'RPI la resposta, doncs és probable que ens ho poguéssim plantejar, però amb els marges que té pressupostari la Generalitat, vaja, no sóc incapaç de fer uns números que em permetin garantir una renda adequada, una renda bàsica universal de manera adequada. Amb Endesa hauríem de tindre un diàleg intel·ligent que ens permeti abordar un problema que té ànim el risc de que en aquest hivern s'agreugi, que és el de la pobresa energètica. No? Si ens preocupava la pobresa energètica quan els preus de l'energia eren, entre cometes, els previsibles, imagini's vostès amb el que pot esdevenir aquest hivern. I per tant, haurem de treballar a fons amb Endesa perquè els marcs legals i els convenis es compleixin. Les diferències de la renda per càpita entre nosaltres i el que hi ha a l'altra banda del Mediterrani explica perquè hi ha nens de 12 i 13 anys que han fet 600, 700, 800 quilòmetres a peu creuant el Marroc per arribar a Tànger i arribar aquí. No? I per altra banda, si fem la feina que toca amb aquests nens portaran en aquest país energia, força, coneixement d'altres realitats, coneixement d'altres idiomes. Sí. Aquests joves que arriben, que se la juguen, que són valents, que són els més valents en la major part de les ocasions dels seus pobles, de les seves ciutats, ens donen sàvia nova al país, que ens convé.